Bon dia, assistem un dia més en les notícies de l'Orange. Anem a explicar com serà el dia de demà en Espanya. Què ens ha passat a la part cantàbrica? Per la part cantàbrica ens vindrà una borrasca procedent del nord i fortes rafegades de vent. Ens afectarà a les comunitats autònomes de Galícia, amb temperatures màximes de 13 graus i mínimes de 8. Les precipitacions caurien en forma de pluja. La precipitada d'Astúries en Cantàbria, les temperatures seran les mateixes i les precipitacions també. 3 graus màxima i -2 mínima. A causa de que ja està baix zero, les precipitacions podrien caure en forma de neu. En el País Basc, les precipitacions segurament cauran en forma de pluja i les temperatures seran 10 graus màxima i 4 graus mínima. En La Rioja, les temperatures màximes seran de 13 graus i mínimes de 6, amb sol i núvol, i podria caure alguna que altra precipitació. En la Comunitat Foral de Navarra i en Aragó també seran les temperatures i les precipitacions les mateixes, 5 graus màxima i -3 graus mínima, i les precipitacions les dos en forma de neu, a causa de l'altitud dels Pirineus. En Castellà i Lleó, les temperatures màximes seran de 13 graus i les mínimes de 7, i les precipitacions cauran en forma de pluja. I en la Comunitat de Madrid, les precipitacions seran de pluja i les temperatures màximes de 8 graus i mínimes de 6. Ara la meva companya Maria ens explicarà què ens ha passat a la part mediterrània. Per la part mediterrània es vindrà un anticicló que ens afectarà a les Illes Balears, a Catalunya, a la Comunitat Valenciana, a la regió de Múrcia i Almeria. En la Comunitat Valenciana tindrem un sol amb unes temperatures màximes de 20 graus i unes mínimes de 15. En Catalunya, unes màximes de 22 i unes mínimes de 17. En les Illes Balears, unes màximes de 21 i unes mínimes de 13 graus. En Múrcia, unes màximes de 16 i unes mínimes de 9. I en Almeria tindríem sol amb alguns núvols en unes màximes de 16 i unes mínimes de 5. I no seria d'estranyar que alguna gent estaguera per la playa I després, en Andalusia, per Sevilla i Màlaga tindríem precipitacions en forma de pluja i en Granada, en Sierra Nevada, degut a l'altitud, podrien caure precipitacions en forma de neu, en unes màximes de 2 i en unes mínimes de -3. En Extremadura, les màximes són de 14 graus i les mínimes de 10 graus. I podem tindre sol amb alguns núvols i a lo millor pot caure en forma de pluja. En Castella-La Manxa tenim sol amb alguns núvols amb unes màximes de 15 graus i unes mínimes de 9 graus. I ara Israel explicarà Ceuta i Melilla. Per Ceuta i Melilla, les temperatures màximes seran de 16 i mínimes de 8. Hi haurà més sol que núvols. I ara el meu company David vos explicarà les Illes Canàries. Per les Illes Canàries hi haurà sol i núvol, però predominarà més el sol que el núvol. De mínimes seran de 6 i de màximes de 7. I fins ací l'horari